Jo, clar, o sigui, l'estaf, com a responsable territorial de Zona 5, la tenc, o sigui, amb els TRTs vas conèixer la gent, llavors ens vam com motivar uns quants i vam dir, va, anem a preparar la troca jove. I és veritat que jo anava amb un grup de gent, però a la llarga, doncs, quan fas les comissions, et fiques on tu més et veus en cor o que és el que més et mola, i acabes coneixent altra gent, llavors acabes doncs, fent la risa. I sí que són, que són una reunió cada mes, una, com molt? Una mensual. I que a vegades ni això? No, perquè ja, o sigui, sí que hi ha gent que està més involucrada, vull dir, en diversos nivells d'involucració. És que les reunions són més aviat de... Vas, fas un cafè, fas, un, fas una estona de treball, el que sigui, xerres sí. El que sigui, i després t'estàs hores rient. Anar a l'espai d'algú altre i... Anar a fer el tour! Anar a fer el tour, no toca un òrgan! Ah, hi ha un òrgan, funciona! No funciona. A veure si funciona, perquè tu ho has provat, no. Ah, però sí funcionava. Vull dir, és com... Fes play, però amb gent completament més random, i que dius, hòstia, doncs mola.